Quan farà pràcticament un any de l'últim partit oficial del Ripollès Rugby Club, l'equip es prepara per reprendre la Lliga el primer cap de setmana de març, però les circumstàncies han obligat a ajuntar-se amb l'Osona Rugby Club per poder competir fins a final de temporada per la manca de jugadors. L'Osona estava a la mateixa situació i ens vam parlar, entre alguns de nosaltres ens coneixem, i vam decidir anar plegats a aquesta Lliga curta que dura uns 3 mesos, 3 mesos i pico. Nosaltres tenim uns 10 jugadors, ells ens tenen al voltant de 18-19, n'hi sobren 3 per fer un 15 titular, és molt, molt just afrontar una temporada, a més, contra els equips tan bons que toquen aquesta Lliga. La represa de la Lliga es permet després que la Secretaria General de l'Esport autoritzés les competicions que juguen per accedir a lligues estatals. Tots els equips competiran en una única divisió d'honor catalana en 4 grups. La federació ho ha fet tot perfecte en el sentit de que no ens cobra els àrbitres, els paga ell, i ens facilita uns testos a molt bon preu. Uns quants els paga la federació, l'altre els paguem nosaltres, però quasi bé per de fàbrica. A més, caldrà complir amb un protocol Covid-19 que exigirà que tots els convocats a un partit hauran de passar un test d'antígens 48 hores abans de l'enfrontament. Cada equip tindrà uns 30 testos per partit. S'han de fer els testos el dijous, si juga dissabte, per exemple, i enviar abans de divendres un informe de dir tota la llista de jugadors, entrenador, delegat, tothom que entrarà al camp, nom i cognoms, i amb el seu negatiu al costat. Per preparar el reinici de la Lliga, els jugadors del Ripollès Rugby Club i l'Osona Rugby Club entrenaran conjuntament 3 dies a la setmana. La federació permet l'emissió de certificats per facilitar els desplaçaments per entrenar i jugar a jugadors i tècnics que estiguin inscrits a la competició i amb la llicència expedida.